Solidaris a Catalunya Ràdio. A primers d'aquest any, dues faccions enfrontades dels seguidors del Paris Saint-Germain es van embolicar en una baralla amb el resultat d'un mort. A Catalunya, molts també recordem el cas del Badabing, els jugadors aquells del qual van ser jutjats condemnats per agressions racistes. La violència en l'esport, especialment en el futbol, és massa habitual. A tots els nivells, el públic, els jugadors, els pares dels nens que juguen. Aquestes actituds, com dèiem, comencen de ben petits. Aquest és un dels sons que es pot escoltar en un camp de futbol i és per això que la Fundació Catalana Itinerarium ha posat en marxa una proposta que fomenta els valors en l'esport, el fair play i la solidaritat entre els clubs esportius de base. Es tracta del segell CES de qualitat ètica. L'experiència ja s'ha posat en marxa, concretament al Club Esportiu Vila Olímpica de Barcelona, i l'Adrià Bas ho ha anat a comprovar. En Pelé i Maradona un ni prou, Di Stefano era un pou de picardia. Ment sana, incorpore sano. No és només una qüestió esportiva, sinó d'educació i de formació de persones. En Narcís Vives és el president de la Fundació Itinerarium, impulsors del segell de qualitat ètica CES de l'esport. Normalment a les aules hi ha molta transmissió d'informació i nosaltres considerem que el que importa és que l'alumne estigui molt actiu, que estigui emprenedor i que treballi en xarxa, no? Com també en la línia dels valors en l'educació, i és per això que hem identificat aquest projecte, el projecte CES, perquè pensem que pot contribuir a que no hi hagi tanta violència i alhora pot contribuir a la creació de xarxes de clubs que estan en llocs diferents però que d'alguna manera es poden acostar, dialogar i sempre ajuda a una comprensió multicultural d'aquest diàleg. La Federació Catalana de Futbol s'ho mira amb bons ulls. Des del mes de setembre, els nanos del Club Esportiu Vila Olímpica de Barcelona llueixen el segell a la seva samarreta, mentre els pares i la directiva han posat en marxa una comissió ètica del club. Joan Lucas, president. A l'esperit fundacional del club, allà el 2004, un grup de pares de la Vila Olímpica, tenim molt clar que el futbol o qualsevol esport que nosaltres poguéssim integrar tenia que ser un vehicle transmissor de valors molt amb la línia del que fèiem a casa i al col·le. I el nostre, punt principal dins del projecte va ser el cos tècnic. Escollir gent professional i titulada, no només amb el que és amb l'estrictament competició, sinó que també aportessin aquell esperit de competició ètica que tenen la gent que està titulada i formada perquè realment estan preservant la seva professió. I dins això, amb l'ajuda dels pares i amb l'ajuda d'aquests bons professionals, vam definir un ideari de com ens tenia que comportar dins i fora del camp perquè la gent tingués un comportament exemplar. Els consells de l'entrenador perquè et diu com poques coses però que et serveixen per molt. A mi m'agrada el joc en equip perquè així aprens i no ets tan xupon. Aquí el tema de l'esport és el de menys, sinó el tema és valorar tot el que té a veure amb la competició. Els ensenyem de ben petits que l'àrbitre és una cosa que s'ha de respectar, que els rivals una cosa s'ha de respectar, que hem de donar la mà sempre que acabem un partit, que independentment del resultat sempre hem d'estar contents i tal, i sempre que perdes un repte per millorar i que guanyar és una cura d'humilitat per ser cada dia més forts. Però tot això ens ha ajudat a construir el projecte. Ara més som 425 nanos. I en aquesta tasca educativa és clau la feina del cos tècnic, dels entrenadors, perquè són els que treballen més directament amb els nens. En la planificación, en la pretemporada, pues intento empezar con juegos cooperativos, como sujetarse y uno al medio, o hacer un rondo en círculo y todos tocando el balón sin que caiga, cosas así, y hacer estiramientos por parejas, en vez de hacerlos individuales, hacerlos por parejas. Y luego también, yo siempre les digo en el vestuario que tienen que pensar que el compañero es más importante que ellos. Que si tú piensas por el compañero y el compañero piensa por ti, siempre habrá alguien que digamos que cuida de ti. La societat està demandant valors ètics. Avui en dia tots aquests nois i noies que veus aquí jugant a futbol i els pares i mares que estan donant suport, doncs que volen alguna més.
volen ser respectats i respectar. I formar part d'un club que tingui aquest segell els fa orgullosos de ser en aquest conjunt. I això és el que ens dona la força. A l'altra banda de l'Atlàntic, un club del Brasil, l'Ipiranga, segueix les passes del Vila Olímpica. Si sou pares i voleu que els vostres fills practiquin esport de forma educativa, o si dirigiu un club esportiu i us ha agradat la proposta, visiteu el web ses-sports.org. Solidaris per principis.